Hola, sóc en Jordi Estorgó, periodista de Catalunya Ràdio i TV3 i amic d'Expo Elèctric. Per què el vehicle elèctric? En el meu cas, és el patinet elèctric. M'ha canviat la vida completament. Primer, perquè m'ajuda a moure'm per la ciutat sense dependre d'horaris. I segon, perquè crec sincerament que és important que canviem la nostra manera de moure'ns per la ciutat si volem seguir vivint aquí de forma saludable i sostenible. A mi el patinet m'ha millorat molt la vida, per tant, us animo a sumar-vos a la mobilitat elèctrica.